Avui tenim un nou problema relacionat amb propietats dels nombres enters i que és massa bonic en la seva simplicitat com per deixar-lo per més endavant. Aquest problema consistirà en demostrar una propietat de les operacions amb números enters, així que som-hi! Benvingudes i benvinguts al canal, soc lo Bon Jord i avui, si ens deixa la calor, resoldrem un problema relacionat amb el producte de les possibles restes de 4 números enters. L'enunciat d'aquest problema és el següent. Siguin A, B, C i D 4 números enters. Aleshores, es pot demostrar que el producte de totes les restes diferents, és a dir, A menys B per A menys C per A menys D per B menys C per B menys D per C menys D, és múltiple de 12. I abans que us pregunteu per què no incloem les altres restes complementàries, com per exemple B menys A, fixeu-vos que B menys A és A menys B multiplicant A menys 1. Si incloguéssim també B menys A, significaria que estaríem multiplicant A menys B dues vegades, que és totalment innecessari i redundant. Així que per evitar comptar-les doblement, descartem les variants negatives d'entrada i només tenim aquestes 6 possibles combinacions. I aleshores, per exemple, si agaféssim que A, B, C i D són, respectivament, 4, 3, 2 i 1, 3 de les seves diferències són 1, dues restes donen 2 i un únic cop 3, i si multipliquem totes les diferències ens donen 12, que és 12 per 1. Si agafem un conjunt de 4 nombres enters amb almenys dos números iguals, com seria 1, 2, 5 i 5, en les diferències tenim un 0, i llavors el producte de diferències ens dona 0. Però 0 també ens val, perquè 0 és 0 vegades 12, així que també és múltiple de 12. O si agafem números enters a l'atzar, 33, 26, 17 i 13, i multipliquem les diferències, obtenim el següent nombre, 1.048.320, que alhora es pot reescriure com 12 per 87.360, és a dir, múltiple de 12. Independentment dels nombres escollits, aquest producte sempre donarà un número multiplicat per 12. I com ho podem demostrar això? Doncs únicament necessitem seguir 3 passos. El primer pas ja el podem aplicar d'entrada i és definir el producte de les restes com x, ja que porto molta estona embarbussant-me dient aquest objecte i així serà més fàcil per tots. Així doncs, el nostre objectiu serà demostrar que x és igual a 12n, és a dir, un múltiple de 12. Seguidament, a partir de les propietats dels nombres parells i imparells, demostrarem que x és múltiple de 4 i, finalment, demostrarem que x també és necessàriament múltiple de 3. Si d'una banda x és múltiple de 4 i d'altra banda x és múltiple de 3, això implicarà que x serà múltiple de 12, que és el que volem demostrar. Començarem doncs demostrant que x és múltiple de 4, però abans veurem primer com es resten els números parells i imparells. Recordem que tot nombre parell és aquell que és divisible per 2. Per tant, podem escriure tots els nombres parells com 2n, ja que són, per definició, un número enter multiplicat per 2. I de la mateixa manera, els nombres imparells són aquells que no són parells i per tant no es poden dividir entre 2 de forma entera. Tenint això present, podem escriure tot nombre imparell com 2m més 1, és a dir, un número parell més 1. 2m sí que es pot dividir entre 2, però com que 1 no es pot, el terme 2m més 1 tampoc es pot dividir entre 2 i per tant descriu correctament un número imparell. Aleshores, què passa si restem dos números parells, per exemple a i b, que són respectivament 2n i 2m? Doncs fàcil, a menys b és 2n menys 2m, que ho podem escriure com 2 que multiplica a n menys m, i si definim n menys m com L, tenim 2L, que és per definició un número parell. Per tant, la resta de nombres parells és un número parell. Ara anem a veure la resta de dos nombres imparells, 2n més 1 menys 2m més 1. Quan fem la diferència, tenim 2n més 1 menys 2m menys 1. Els uns es cancel·len i tornem a tenir 2n menys 2m, que és 2L, un número parell. Així doncs, la resta de dos nombres imparells és sempre parell. I de la mateixa manera podríem demostrar que la resta entre parells i imparells és sempre imparell, però això ja ni ens cal. Amb el que hem vist ja tenim prou informació per demostrar que x serà sempre múltiple de 4. Quan analitzem els 4 nombres enters que hem de restar, ens podem trobar en 3 situacions diferents. Que tots siguin parells o tots imparells per igual, que 3 siguin parells i un imparell o viceversa, és a dir, 3 imparells i un parell, o que 2 siguin parells i els altres 2 imparells. Comencem amb el cas que tots són parells o tots imparells. Si tots els enters són parells, com que la resta de dos parells és parell, x és igual a la multiplicació de 6 números parells.
I anàlogament, si els 4 enters són imparells, com que la resta de 2 imparells és sempre parell, x també és igual a la multiplicació de 6 números parells, igual que si fossin tots parells, així que podem tractar en dos casos de la mateixa manera. La multiplicació de 6 números parells és un producte de 6 números multiplicat per 64, o equivalentment un número multiplicat per 64, i com que 64 és 4 per 16, x és en aquest cas també múltiple de 4, tal com volíem demostrar. Veiem ara el cas en què tenim 3 números parells, A, B i C, i un imparell, que serà D. Aleshores, les restes A menys B, A menys C i B menys C, que naturalment formen part de X, seran restes de nombres parells, i per tant, com hem vist, seran parells. Arribem al mateix joc si A, B i C són imparells i D parell. Les mateixes restes també ens donaran nombres parells. Així, independentment de si A, B i C són parells o imparells, tindrem 3 nombres que multiplicaran a 2 i, per tant, x serà un número multiplicat per 8 o, consegüentment, múltiple de 4, ja que 8 és 4 per 2. Així doncs, només ens queda una última possibilitat, que tenim 2 nombres parells, A i B, i 2 imparells, C i D. Aleshores, trivialment, a x tindrem almenys les restes a menys b per c menys d. Si el primer és resta de parells i per tant parell, i el segon és la resta d'imparells i per tant també parell, tenim dos números parells que multipliquen a tota l'expressió. Per tant, dos dosos que multipliquen a un número, així que x també serà múltiple de 4. Si totes les possibilitats ens donen un múltiple de 4, necessàriament x és sempre múltiple de 4, independentment dels nombres a, b, c i d triats. Perfecte, ja tenim que x és múltiple de 4 i només ens cal demostrar ara que x és múltiple de 3. En aquest cas, no treballarem explícitament amb x, sinó que ho farem estudiant els 4 enters i en les diferents categories o classes d'equivalència en què es separen els números enters quan es divideixen entre 3. Quan dividim un número enter entre 3, podem obtenir 3 tipus de residus, que són 0, 1 i 2, i tots els nombres enters es poden classificar segons aquest residu. Obtenim residu 0 quan el dividend és múltiple de 3, com 18. Obtenim residu 1 quan el dividend és el número posterior al múltiple de 3, com el 19. I obtenim residu 2 quan el dividend és dos nombres posteriors al múltiple de 3, com seria 20. I no hi ha més categories. Si seguim incrementant els dividends, 21 pertany a la categoria del residu 0, 22 a la categoria de residu 1, 23 a la de residu 2, i etc. Això passa absolutament per tots els números enters. Sempre han de pertànyer a una d'aquestes 3 categories. Naturalment, podem recuperar el dividend original si multipliquem el quocient per 3 i li sumem el residu. Tindríem que 21 és 3 per 7 més 0, 22 és 3 per 7 més 1, 23 és 3 per 7 més 2, i etc. Per tant, podem escriure qualsevol número enter z com 3n més rz, on n és un número enter i rz és 0, 1 o 2, segons la categoria en la que pertany el nombre. Amb aquesta formulació, veieu què passa quan restem dos números enters A i B que són de la mateixa categoria, és a dir, que els seus residus són idèntics i els anomenarem R. Tenim el número A, que és 3n més R, i el número B, que és 3m més R, on R és el mateix valor tant per A com per B. Aleshores, A menys B és 3n més R menys 3m menys R. Els residus R es cancel·len, ja que són els mateixos tant per A com per B per definició, i obtenim 3 que multiplica a n menys m, o equivalentment 3L, és a dir, un número múltiple de 3. I clar, això només succeeix quan els dos números pertanyen a la mateixa categoria. Però què passa? Que tenim 4 enters diferents i només 3 categories diferents a les que puguin pertànyer. Aplicant el principi de les caselles o del colomar, necessàriament almenys 2 dels 4 enters hauran de pertànyer a la mateixa categoria. I ho podem veure explícitament. Si assignem A la categoria de residu 0, B a la categoria de residu 1, C a la categoria de residu 2 i hem d'assignar una categoria a D, aleshores D haurà d'anar obligatòriament a la mateixa categoria que un altre nombre. I no importa quina categoria se li assigni a qualsevol dels 4 nombres. Pel simple fet de ser 4, sempre hi haurà almenys 2 que pertanyen a la mateixa categoria i que tindran, quan els expressem com 3n més r, el mateix residu r. Aleshores, si per exemple A i D tenen el mateix residu, el terme A menys D serà múltiple de 3, tal com hem vist abans, i per tant x també serà múltiple de 3, ja que inclou el terme A menys D. Això passa amb qualsevol combinació de dos dels 4 nombres enters, la seva resta apareixerà sempre dins de x i per tant x serà sempre múltiple de 3. Amb això, demostrem que x també és sempre múltiple de 3.
I això ens porta finalment a la conclusió. Si hem trobat d'una banda que x és múltiple de 4 i d'altra banda que x és múltiple de 3, l'única manera que es compleixin les dues condicions alhora és que x sigui un número multiplicat per 3 i per 4, és a dir, múltiple de 12, tal com volíem demostrar. I això és tot. Hem demostrat una propietat molt curiosa de les operacions entre números enters, particularment del producte de diferències, simplement utilitzant propietats bàsiques dels números enters, les restes de parells i imparells i la categoria en què pertanyen segons es divideixin o no entre 3. Aquesta propietat ens torna a donar múltiple de 12, que ja va passar al primer problema matemàtic del canal, veieu-lo si no ho heu fet, així que jo també hauria de començar a pensar en crear una nova categoria pels vídeos. Veurem. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!